Hola, bon dia. Comencem amb la tercera part de láser, cuc, que és el que estem fent, i en esta part el que farem és que la cua que ja vam crear l'altre dia vagi augmentant segons el número de pomes que menge. Anem a veure com ens va quedar. Ens va quedar en un cuc que tenia una cua i que anava menjant les pomes i el desplaçàvem amb les fletxetes. Molt bé. Per a continuar, el que hem de crear és dos variables. Una variable és com si fos un contenedor o una caixa d'almacenatge on jo he de guardar unes característiques. Ara ho entendreu millor. Me'n vaig a variables, que teniu a la dreta, i creo una variable. Crearé dos. Una de punts. La variable punts el que farà serà cada vegada que em mengi una poma afegirà un punt. Es començarem en 0 i 1, 2, 3, 4. I l'altra variable que crearé serà la variable longitud. La variable longitud el que determinarà serà el tamany de la cola, ¿vale? Perquè no la puc anar augmentant d'un en un, que seria molt gran. Entonces, com ho faré? Bé, estic treballant en l'sprite Apple o Manzana i el primer que he de fer és assignar un valor a les variables que acaba de crear. Si mireu, ací a la dreta ja les podem veure, punts i longitud. Bé, quan creem una variable ja ens creen unes ordres o uns còdics. Pues jo agafe i l'assigna a la meva variable el valor 0 arrastre 2 i el que faig és a la variable punts comencem en 0, anirem augmentant, però a la variable longitud, com ja tinc el cap i un poquet de cua, pues, jo crec que eren 0,25, me sona que era, pues posarem 0,25 des del principi, després aniran augmentant. Recordeu que la coma es posa en punt. I el que he de fer és que quan la poma, o sigui, quan el cap esté tocant a la poma, ha d'anar augmentant. Com ho faig? N'hi ha una altra ordre que tenim que és augmenta la meva variable. Bé, doncs quan toque el cap a la poma, he d'augmentar. Com ho farem? Pues la variable punts s'anirà augmentant d'un en un. A mesura que cada vegada que toque la poma, augmentarà d'un en un. I la variable cola, el que faré, la variable longitud, perdoneu, que augmente molt a poc, perquè clar, si no, se mos farà molt llarga en seguida. Podem provar en 0,2 i si no ho canviem. Vale, molt bé. Ja tindríem això. Però ara també en la cola, quan hem creat la cola, hem dit que s'esperarà uns quants segons a esborrar. Clar, si jo vull que cada vegada sigui més gran la cola, els segons que s'ha d'esperar per esborrar la cola, l'última cola, pues, ha de ser igual a la longitud. Si nosaltres, a mesura que anem menjant pomes, la longitud va augmentant i, per tant, el temps que se tarda en borrar ha de ser major. Quin longitud? Potser és un poc confús, si no en classe jo ho intentaré explicar una altra vegada. Ara anem a veure si funciona. Vale? Ho posem gran i anem a veure. Bueno, jo tinc així la meva serp, teòricament ha d'anar augmentant la cola a mesura que... Mira, mireu com és més gran. I cada vegada que jo em mengi una poma, augmento un punt i augmenta també la longitud. Vale? Molt bé. No ens interessa que la longitud aparega perquè no té sentit, punts també. Entonces, el que farem serà, en variables, jo puc llevar, veieu que si n'hi ha un clic blau, doncs jo el lleve i ja tinc el joc més o menys. ¿Vale? Ara, encara ens queda afegir alguna cosa més per a deixar el joc millor, com per exemple, heu de posar un fondo que vos agrade. Els fondos estan així, podeu agafar qualsevol d'estos, podeu agafar un color, un patrón, ¿vale? O triar un font de fora. Però a triar un font de fora podeu buscar un font de fora, el que siga, i després pujar-lo en esta tecla, ¿vale? Des del vostre ordenador, des de la vostra carpeta, i el poseu així. Jo ara no em complicaré la vida, triaré un font d'ací, por ejemplo, pues no sé, agafaré
este, ¿vale? Ja buscarem un altre que siga més xulo, però de moment heu de fer tot això i posar un fondo. I ja ens quedarà només l'última part del vídeo, que és que quan toquem la vora del joc, si toquem alguna part de la vora, haurem perdut. ¿De acuerdo? Vinga, hasta la pròxima. Qualsevol problema, per favor, me demaneu a classe. Adeu.